La Setmana de la Diversitat Religiosa s'ha tancat aquest cap de setmana amb les últimes activitats i amb un balanç de participació molt bo. L'última proposta va ser el concert de gospel que es va oferir el dissabte a la tarda al Centre Cristià Fe, Esperança i Amor. Més de 200 persones van assistir a l'espectacle, que van a càrrec del cor Mas Gospel. En aquest cas, l'entrada era lliure, amb aforament limitat, però no calia reservar entrada prèvia. Sí que era necessari apuntar-se a la visita guiada pels centres de culte de la ciutat que es va fer durant el matí i que va esgotar totes les places. De fet, l'èxit de la iniciativa ha fet que l'Ajuntament estigui estudiant la possibilitat de tornar a fer la visita més endavant, tot i que de moment no hi ha data. La ruta d'aquest matí en els diferents temples s'ha omplert i ens estem plantejant de poder fer una altra ruta, de repetir-la, perquè molta gent s'ha quedat fora, sabem que la inscripció i tot això, estem valorant de repetir-la. Això demostra l'interès, no?, que té els banyolins de conèixer, no?, altres religions de la ciutat. Això no és un punt i a part, ja ho vaig dir l'altre dia, és un punt i seguit. Això ho hem d'anar treballant. Ara ens hem conegut i ara és hora, no?, ja hem treballat alguna cosa conjuntament, però ara és hora d'aprofundir aquest coneixement i poder continuar treballant junts amb els objectius que tenim tots plegats. La Setmana de la Diversitat Religiosa es va obrir la setmana passada amb la projecció del documental Les religions a Banyoles. En el film apareixien representants del cristianisme, el protestantisme i l'islam i parlen sobretot dels trets característics i fonamentals de les seves religions, des de les principals celebracions, el paper dels centres de culte, els valors en els que es fonamenten o els seus llibres sagrats, entre d'altres. També es va fer el col·loqui Espiritualitat amb mirada de dona, en el que representants del cristianisme, el protestantisme, l'islam, el budisme i el judaïsme van parlar sobre què suposava la fe i la religió per elles en la seva vida.